la lucha palestino. Que viva la lucha del pueblo palestino. Que viva la lucha del pueblo palestino. Desde el río hasta el mar, Palestina vencerá. Fi al comerç d'armes i a les relacions amb Israel. Amb 100 dies de genocidi ja són més de 30.000 víctimes mortals palestines i 62.000 persones ferides a mans de l'exèrcit israelià. D'aquestes víctimes, més de la meitat són dones o infants. No és casualitat. S'ha constatat en xarxes socials un considerable nombre de publicacions donant suport al genocidi perpetrat per Israel contra Palestina. Publicacions amb suport a la destrucció total de Gaza, fent apologia de la violència contra els palestins. Publicacions amb ús d'un llenguatge deshumanitzador i racista contra Palestina. I també el govern d'Israel i les seves autoritats militars han fet ús d'aquest llenguatge deshumanitzador i racista contra Palestina. Un exemple són les següents paraules referint-se als civils palestins. Són animals, són fills de la foscor, no són nens, són futurs terroristes. De nou, no és casualitat que més de la meitat de les víctimes siguin dones o infants. És un genocidi. No se ven les sanciones a Israel. No se ven les sanciones a Israel. No és una guerra, és un No. Que vol dir catàstrofe en àrab, va ser la neteja ètnica que l'any 1948 va perpetrar Israel i el moviment sionista contra la població indígena palestina. El 75% de la població va ser expulsada de la seva terra, convertint-se en refugiades, i més de 530 pobles van ser arrasats. Molts d'aquests refugiats van anar a Gaza. Avui, les declaracions explícites del govern israelià anuncien de manera impune una nova Nakba. Hem d'obligar els governs a actuar en favor del poble palestí. Exigim al govern espanyol posar fi al comerç d'armes. Exigim a la Unió Europea sancionar Israel per acabar amb l'ocupació, el colonialisme i l'apartheid del poble palestí i que permeti el dret de retorn dels 8 milions de palestins refugiats. Exigim al govern espanyol i a la Unió Europea donar suport a la demanda interposada pel govern sud-africà davant del Tribunal Internacional de Justícia. Exigim jutjar a Israel i els seus aliats pels crims de guerra comesos. Boicot a Israel! Boicot a Israel! Visca Palestina lliure! Visca Palestina lliure! Visca! Visca!